La 13a edició del Premi Josep Pallach d'Experiències Educatives ha guardonat el projecte extracurricular Cinema per a desenvolupar la personalitat d'alumnes amb altes capacitats. Un treball presentat per Maria Teresa Gómez, Toni Marco, Teodor Jové i Susana Fernando, una iniciativa de la Universitat de Girona i la Fundació d'Ajuda a Nens i Joves d'Altes Capacitats. Ha estat un primer premi concedit ex aequo amb la zona socialment educadora del claustre de l'Institut de Gurb a Osona. El jurat veu en els dos treballs premiats un reflex de la diversitat que viu la nostra societat dia a dia. En aquest acte, celebrat a l'Auditori dels Caputxins de Figueres, també s'ha lliurat el Premi d'Articles Periodístics de caire educatiu transversal, que ha estat per a 98 grisos d'Helena Montiel, publicat a la revista Perspectiva Escolar. Els premis de narrativa curta se'ls han endut a Aina Casal, alumna de quart d'ESO del Centre Escolar Roig Tesàlia de Barcelona, amb el relat Pinzellades en porpra i carbassa, i Emma Zurita, de primer de batxillerat de l'Institut Sapalomera de Blanes, amb l'obra En Records. Aquestes dues alumnes no han pogut assistir al lliurament dels premis.